Benvolguts germans i germanes. Avui, celebrant el cinquè aniversari de la dedicació de la Basílica de la Sagrada Família, destinem també i per primera vegada aquest nou espai com a nova sacristia. Germans estimats, invoquem la benedicció de Déu, el nostre Pare, perquè amb aquest ritu d'aspersió faci reviure en nosaltres la gràcia del baptisme. Glòria a vos, oh Crist, Senyor. Ningú pensava en poder dedicar el temple al culte, perquè encara calien molts anys per acabar-lo. Però vaig tenir una inspiració providencial. Un dia vaig pensar, i si es poden cobrir les naus, ja podríem dedicar el temple al culte. Vaig parlar amb els nostres arquitectes i em digueren que era possible fer-ho ràpidament. I vaig treballar la invitació del Papa Benet XVI. Aquella visita apostòlica de Benet XVI ha estat un esdeveniment molt important del meu pontificat per projectar la Basílica Gaudiniana i l'Arcidiòcesi i Ciutat de Barcelona a un nivell universal. Que això és el meu cos entregat per vosaltres. Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial.